Ara, a Santa Bàrbara, tens més de 500 metres quadrats d'agrobotiga Agroplana, la teva agrobotiga a Santa Bàrbara. Amposta tornarà a celebrar la festa de l'arròs i la carxofa després de 2 anys per la pandèmia de la Covid-19. La festa se celebrarà el proper diumenge 26 de febrer a la zona del pavelló Firal. L'alcalde d'Amposta, Adam Tomàs, ha explicat que més enllà del tast de la carxofa es donarà protagonisme a la cuina de l'arròs. Se farà el plat típic també de lo tast de carxofa i rostida, en botifarra, en salxitxa i en pa i en allioli, per tant això se manté, però sí que el que és la part de cuina volem que sigui més vinculat a l'arròs. També s'espera l'arribada de 200 autocaravanes. Tomàs ha celebrat el caràcter turístic de la festa i de les jornades gastronòmiques que se celebraran fins al 15 de març amb la participació d'11 restaurants. Aquest any ja arribaran més de 200 autocaravanes per a la festa de l'arròs i la carxofa. Estem parlant de que més de 500 persones vindran en aquest format turístic, el qual també volem potenciar, i pensem que la festa de l'arròs és precisament un dels atractius que podem fer, que sigui una visita periòdica anual a la nostra ciutat. A més, són gent que passegen, que venen al mercat, que gaudeixen de les visites guiades que tenim i, per tant, que no deixa de ser també un atractiu turístic vinculat a una mostra gastronòmica. Aquesta se celebrarà els dijous i els divendres del 16 al 24 de febrer a 9 establiments de la ciutat. El regidor de Turisme, Pep Simó, ha explicat que els tastos es podran degustar en un horari fixe de 7 a 9 del vespre. Uns horaris fixes per a tothom, perquè sabem que a vegades hi havia una mica de... jo faig el plateret pels migdies, uns altres per la tarda. Sabem que al final això ha de ser un complement, és a dir, que al final a l'hora, a les 10 de la nit, que és quan els restaurants tenen més feina, ja no hem de fer el plateret, sinó que el que fem és la prèvia. Això ho hem vist analitzant altres rutes de tapes i el que volem fomentar és que al final la gent vagi d'un lloc a un altre i que siguin hores on se realitza verdaderament el plateret. L'oferta gastronòmica es completarà amb una edició del A Fira Forestocs.